És un vi formidable, eh? És un vi pèssim. Estic molt agraït, germà, que després de tant de temps sense veure'ns m'hagis rebut així. Si t'avellix per a sopar, podem fer el famós número de transmutar ous i creïlles en una truita. Per què no m'avisares de la mort de la mare? L'advocat ja es va encarregar d'això, no? He vingut a la nostra casa. A la nostra casa? Sí, la nostra casa, la nostra casa. Vols revelar-me un secret? Vull que me'l reveles tu. Si jo l'haguera adinyat, ara series l'hereu únic de les terres i de la casa. Si no m'has abraçat, ni m'has donat la mà quan he entrat per eixa porta, ni m'has mirat als ulls. Què esperaves? Un gest de tendresa, un abraç fraternal, amor, els sous de presentar-te així 25 anys més tard. Sempre has sigut un gallina. Sempre. Quan pensaves dir-me? Bueno, te ho estic dient ara. Cara o creu? No, que no pense fer-ho. O el bates tu o el bate jo. Estaves amb ella quan va passar Què? la seva mort. Com no havia d'estar-hi? Des de llavors l'anomenen la Torre del Silenci.